complint també la seva paraula, que ens va dir que ens vindria portant notícies de com anava la tramitació de la LEC, etc. Estem molt, molt contents de tenir-te altre cop aquí, de tenir un nou programa. Aviat tindrem ja un any, aviat farem un any. Setmana que ve farem un any de Casals en Xarxa, aquest projecte. I estem molt, molt contents de tot el que ha suposat d'empoderament les comunitats catalanes de l'exterior i de tot el que està suposant aquesta experiència. Molt, molt agraïts a tots els que ho fem possible, a tots. I bé, doncs començarem com sempre amb l'agenda dels casals que ens preparen Jan Falcones i en Santiago Barreiro. Abans us direm, també com sempre, que estem sortint a l'aire a les xarxes dels casals de Quito, Guayaquil, i que sortirem el dimarts a la RAP, a la Ràdio Amèrica Barcelona. Endavant, Jan, anem a l'agenda. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. Comencem amb l'agenda de Casals en Xarxa. Primer, amb els esdeveniments passats. Aquesta setmana, des del Centre Català de Luxemburg, els dies 4, 5, 6 i 7 de maig, es va presentar dues pel·lícules, Josep i My Mexican Bretzel. El diumenge 9 de maig vam tenir el programa Xocolat i Contes amb Àngel Davant i Noé Ribas, amb el tema El vestuari. El diumenge 9 de maig també vam tenir Cinema Casals des de l'Orfeó Cineclub, on vam poder veure la pel·lícula Un berenar a Ginebra, del director Ventura Pons i Catalunya. També el dimarts 11 de maig vam veure des de la Generalitat de Catalunya una tercera sessió del Covid-19 i drets civils i polític. El dimarts 11 de maig vam tenir un especial punt de trobada a Colòmbia, Esclat Social, Claus i Perspectives, amb Carlos Morales, Eduard Barrabés, Pablo Pardo i Valentina González. El dimecres 12 de maig, al Casal Català de Guayaquil, vam tenir Les dones catalanes, aquest cop amb la biografia d'Eren Biaix d'Urgell. També la podreu trobar a YouTube i a Facebook del Casal. Ara, els pròxims esdeveniments. El divendres 14 de maig, al Casal de Catalunya de Paranà, a l'Argentina, tindrem puntes de coixí. I el diumenge 16 de març tindrem a Cine Casal Quito, forma amb el director, amb la pel·lícula Alas para aprender a volar. I el proper dijous 20 de maig tindrem el programa Punt de Trobada, aquest cop amb Quim Casas, crític cinematogràfic del periòdic de Catalunya, Indústria del Cinema, sobrevivint a la pandèmia. Podem recordar que tota aquesta informació la podem trobar a casalsenxarxa.cat i si voleu que el vostre esdeveniment surti dins de l'agenda, ens el podeu fer arribar a agenda@casalsenxarxa.cat. Moltes gràcies. Fins al proper dijous. Moltes gràcies, Jan, una vegada més. Bé, doncs, passarem a la breu presentació de la Mariona. La Mariona, doncs, va néixer a Tossa de Mar, on és ara. És llicenciada en Dret per la Universitat de Navarra i és llicenciada també en Dret Internacional i Europeu per la Universitat Catòlica de Lovaina, Bèlgica, i doctora en Dret per la Universitat de Girona. És professora associada del Departament de Dret Públic de la Universitat de Girona i especialitzada en Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals. Bé, sense allargar-me gaire més, també direm que ets aquí perquè ets diputada del Congrés Espanyol i per Junts, per la candidatura de Junts, que ets independent com a diputada. I bé, doncs, justament ens parlarà sobre la LOREC, com va amb la LOREC, ens vols també consultar algunes qüestions al respecte, tinc entès, i molt benvinguda, aquí és casa teva. Endavant, Mariona. Vale. Gràcies. Moltes gràcies. Jo, primer de tot, bueno, moltes felicitats per aquest any que digueu que la setmana que ve fareu, ho desconeixia, o sigui, me n'alegro moltíssim, moltes felicitats. I que duri molts anys més, que és el que suposo que ha de ser interessant per tots. I també moltes gràcies per l'oportunitat per tornar. Jo us ho vaig dir, que tornaria, us vaig demanar per tornar, però evidentment teniu les vostres programacions i encabir-ho també en els terminis que amb els que ajudem, que a vegades no és fàcil. Per tant, us ho agraeixo moltíssim. Jo, la meva idea era
explicar una miqueta els canvis que hi ha hagut, no? Els passos que s'han fet més aviat, no? En el Congreso de los Diputados, des de que vam parlar l'altra vegada fins avui, i bueno, demanar-vos també el vostre parer sobre aquest projecte, perquè ara estem en període d'esmenes i llavors doncs, nosaltres, evidentment, tenim des de Junts per Catalunya doncs, les nostres idees d'esmenes que volem presentar, etc, però, evidentment, han de recollir el que les comunitats catalanes a l'exterior us interessa i el que us pot anar més bé, perquè igual nosaltres pensem en unes coses que després vosaltres us heu estat patiu els problemes de votar des de l'exterior, doncs considereu que no són adequades. No? La setmana passada aquí a l'Antoni doncs, ens vam reunir la setmana passada, crec que era, o fa més dies, ja no m'hi perdo, amb la FIEC, no? També hem parlat doncs, amb altra gent que coneixem que està a l'exterior, entre ells els de la sectorial d'exterior i amb altra gent, i llavors anem recollint totes aquestes idees. No? Llavors, què ha passat des de l'altra vegada? No? Doncs jo l'altra vegada us explicava que havíem presentat una PNL, una proposta no legislativa, i ho havíem fet a la Comissió d'Exteriors. Vale, això era instar el govern a. Nosaltres vam instar en un període, nosaltres dèiem, de 3 mesos. Finalment, amb l'esmena que es va fer i l'acord que vam obtenir, deia que en un màxim de 4 mesos el govern pues, començaria, havia de començar a tramitar una reforma de la LOREC amb l'objectiu de derogar el vot pregat. Això no ha sigut així. Vale? Van passar els 4 mesos i el govern no va fer res. Vale? El que ha passat és que dues coses. Una, Esquerra Republicana va presentar una proposta de llei de reforma de la LOREC, la va registrar, i al cap de 15 dies, el que fem, no?, els partits polítics, aquestes coses que, bueno, des del meu punt de vista, com s'ha dit, soc independent, doncs hi ha coses que encara no les acabo d'entendre en política, doncs llavors PSOE i Unides Podem, els partits de govern, però que té una part bona, perquè són els partits que estan en el govern, varen registrar ells també una altra proposta d'esmena de la LOREC. I varen aconseguir, com que nosaltres registrem aquestes coses, però després cada partit, en funció del nombre de diputats que té cada partit, doncs a cada pleno pot entrar un cup, tenim uns cupos determinats perquè el que hem registrat pugui ser defensat o presentat en el pleno. Evidentment, PSOE i Podemos tenen més cupo que el que puguem tenir els de Junts que formem part del grup plural o el que pugui tenir Esquerra. Llavors, la seva, tot i ser registrada més tard que la d'Esquerra, va passar per davant. Vale? Però, bueno, a efectes pràctics el que ens interessa és que es reformi la LOREC, que es derogui el vot pregat. Això és el que al final volem, no? Doncs, bé, això es va presentar en el pleno, es va defensar. Tots els partits polítics, totes les formacions polítiques varen dir que estàvem d'acord en què es havia de fer això. Després ja cadascú tenia particularitats, no? Però almenys el consens de que això tiri endavant i de que es derogui el vot pregat hi és. No? Dit això, hi ha hagut un altre tràmit parlamentari que va ser doncs, els d'Esquerra que varen dir, bueno, nosaltres ara farem una esmena a la totalitat per recordar que nosaltres ho havíem registrat primer. Això va fer que hi hagués un altre debat en el pleno del Congreso que no va prosperar perquè excepte Esquerra, Junts, qui van donar suport i algun altre partit qui va donar suport, la majoria van dir que no. Allò era una esmena a la totalitat i efectes pràctics el que ha fet és endarrerir una miqueta el començament, no?, del tràmit legislatiu, de la reforma de la LOREC, però res més. No ha fet cap altre, cap res més. Vale? I llavors, com que això es va aprovar en el pleno, que sí que es vol reformar la LOREC i tenim la proposta, no?, de reforma que ja han presentat els dos partits de govern, llavors ara això s'ha dit que es tractarà a la Comissió de Constitucional. Val. En la Comissió de Constitucional, i aquí respondré alguna de les qüestions que l'altre dia, quan ens vam reunir amb la FIEC, vau preguntar, en la Comissió de Constitucional, el que s'ha adoptat és la creació d'una subcomissió perquè faci la reforma. Els tempos no són els que voldríem, d'acord? Vull dir, les coses van al seu ritme. Val? Jo seria molt feliç si
I estic convençuda que passarà així perquè hi ha la voluntat política, eh? Però si aquesta legislatura acaba, allò li queden 2 anys i mig, doncs que al final tinguem el canvi de la Loreg. No serà una qüestió de mesos, serà més llarg, per 2 raons. Una, perquè en la comissió de Constitucional s'ha creat una subcomissió, ja hi ha el text de creació de la subcomissió, però tenim un tema. Això ara el pleno ho ha d'aprovar, ho ha de ratificar. Es fan aquí, però després els altres han de dir que sí i després ha de tornar cap aquí. ¿Vale? Podria anar més ràpid? Sí, però no hi va. Llavors, jo crec que en els de la FIEC us vaig dir l'altre dia que jo pensava que aquesta setmana podent iria en el pleno, no hi ha anat. La setmana que ve tampoc hi va. No estan a l'ordre del dia, de moment. ¿Vale? I acabarà anant, eh? Però de moment encara no hi ha anat. En la comissió internacional, per exemple, es va adoptar la creació també d'una subcomissió per reformar la llei de cooperació internacional. I jo no vull desanimar ningú, però va tardar 6 mesos el procediment. Vam enganxar l'agost. Per tant, potser ara això, la idea és que es faci tot abans de l'estiu. Fins que no el pleno no ratifiqui la creació de la comissió, de la subcomissió, que ha de tractar aquest tema, doncs no podrà començar a treballar. ¿Vale? Per tant, hi ha la voluntat política, però de moment hem fet més passos com les legislatures passades, però no hem fet molt més. Val? I després hi ha una altra cosa. En aquesta subcomissió, en el mandat de la subcomissió, hi ha 2 punts. Un que ens afecta a Junts, que a vosaltres us serà igual, eh? Però és la composició. En la composició et diu que només pot ser membre de la subcomissió qui sigui membre de la comissió. Junts per Catalunya, en aquest cas, com que no tenim grup parlamentari propi, sinó que formem part del grup plural, doncs aquesta comissió nosaltres no som els portaveus, no en formem part, sinó que és el representant de Más País, que és l'Íñigo Errejón. Val? El que passa que com que per l'Íñigo Errejón el tema del vot a l'exterior és un tema que li sembla bé, però no és prioritari per ell, formar part o no d'aquesta comissió i és, diguem que no li dona tanta importància. Llavors nosaltres sí que hem negociat amb ell doncs que informaríem per nosaltres i tenim aquest acord. Per tant, això ja nosaltres ho hem solucionat i sí que formarem part d'aquesta subcomissió. Per tant, a banda de poder presentar esmenes, que ho podríem fer igualment, doncs les podrem defensar, les podrem debatre, podrem negociar d'una manera més simple. I l'altre tema és la pregunta que me fèieu l'altre dia a la FIEC, que és l'objectiu. Perquè en un principi la proposta, en un principi i en un final, la proposta de PSOE i Unidas Podemos, el que diu és reforma del vot dels residents a l'exterior. I va adreçada a derogació del vot pregat. I després fa altres canvis, eh? En relació al sistema de vot, però aquesta és l'essència del projecte de llei que han presentat. Però en el mandat de la subcomissió, i és el que em preguntàveu l'altre dia, en el mandat de la subcomissió et diu que és per reformar la Loreg. Per tant, es pot introduir una esmena que reformi qualsevol article de la Loreg. I això, que és el que molt bé dèieu vosaltres a la FIEC l'altre dia, bueno, pot obrir una caixa que pot eternitzar el desenvolupament de la comissió i allargar els treballs de la comissió molt de temps, perquè pot tractar qualsevol tema. Llavors, allò sí que s'allargaria molt. Nosaltres, pels contactes que hem fet de moment amb altres grups parlamentaris, ningú, amb els que hem anat parlant així, no sembla que la voluntat sigui reformar altres articles de la Loreg. És a dir, que l'objectiu és ens centrarem en el tema de la reforma del vot dels residents a l'exterior. Això és encara que el mandat sigui més ampli. Però no podem descartar que algun grup polític pugui en algun moment introduir alguna altra idea. Vale? És la part aquesta més delicada que tenim. Però bé, jo, si hi ha més novetats, ja us demanaria de tornar-nos a reunir, si ho teniu a bé, més endavant per anar-vos explicant. ¿Vale? Però en principi és això. ¿Vale? En relació a la proposta de la Loreg, que no, jo us la vaig passar, no sé si l'heu distribuït o no, o si no, la distribuïu, us la torno a enviar si us calgués. El que hi ha alguna sèrie de canvis, però bàsicament manté la idea
de que el vot es pugui fer en mà i que el vot es pugui fer per correu. Va adreçat, evidentment, en els que estan en el FERA, no entra amb els ERTA. Amplia una miqueta doncs, alguns terminis dels que hi ha. I després també, per exemple, el que et diu és que com que s'elimina el vot pregat, això s'elimina segur, doncs que d'ofici enviaran els sobres de votació, els certificats i un full informatiu perquè cadascú després es pugui descarregar totes les butlletes. La FIEC ens ha fet arribar tot una sèrie d'esmenes, que com els dèiem l'altre dia, va ser llegir, els van dir, bueno, les comprem, ens semblen bé, hi havia algun matís amb alguna d'elles que nosaltres l'ampliàvem en algun altre sentit, però ens semblaven totes molt perfectament assumibles, des del nostre punt de vista. I llavors, doncs, una de les coses que nosaltres plantejàvem era doncs, si amb això que ens envien d'ofici en paper, que us enviaran, doncs, si no també, doncs, afegir que també es pugui enviar telemàticament. Vale? No volem que se substitueixi el paper per lo telemàtic, de cap manera, perquè entenem doncs, que les circumstàncies, depèn d'on visqui cadascú o de les facilitats que tingui cadascú, doncs una cosa no pot substituir l'altra. Vale? Però sí que creiem que hauria d'haver-hi la complementarietat d'anar passant doncs, a les eines i a les avantatges que ens permet el segle XXI, tot el que és telemàtic, mantinguent el paper pels casos en què realment encara és necessari per les circumstàncies que siguin. No? Amb el que us deia dels terminis, en el vot amb urna, no? Ara es parla de que es pot votar des del quart dia fins al segon dia abans de les eleccions. En la proposta es parla del vuitè dia fins al tercer dia. Ho amplien. Nosaltres aquí farem una esmena diguem que també sigui fins al segon dia. Per què? Per equiparar-ho en els vots que es fan per correu, que poden arribar fins al segon dia. Vale? Després també, en relació als consulats, es parla a la proposta doncs, de que facilitin l'exercici del vot i de la custòdia. No? I aquí la FIEC, en el tema de la custòdia, havia fet alguna observació que també ens semblava doncs, molt correcta i que la veiem molt adequada. I hi ha un tema que la FIEC ens va fer obrir la llum, perquè nosaltres ho veiem diferent, no? I és en el tema de l'enviament des dels consulats que ho enviïn a Espanya. No? Perquè, clar, diu que ho enviaran al Ministeri d'Afers Exteriors i del Ministeri d'Afers Exteriors s'enviarà a les juntes electorals corresponents. Nosaltres dèiem de saltar-nos la part del Ministeri, però sí que ens van fer veure doncs, que era molt més pràctic i molt més adequat que anés primer al Ministeri per qüestions de balises diplomàtiques, no? I d'efectivitat en aquest sentit. Exacte. És que anàvem mirant... Sí, hi ha una disposició addicional novena en la que es parla de que es doni 12 mesos al govern perquè adopti un real decret previ informe de la GEC, que ja veurem què pot dir aquest informe, no? Però per substituir, que adopti un real decret amb l'objectiu de que se substitueixi progressivament i segons les circumstàncies del país de residència l'enviament postal pel telemàtic. ¿Vale? Nosaltres, aquí, ¿vale? com us he dit ja al principi, volem que s'intenti que es faci sempre per les dues vies, per correu postal i via telemàtica. Per tant, aquesta disposició és addicional, sí que, si al final s'arriba aquí, doncs això doncs ho acceptaríem, evidentment, però intentarem que no sigui com una disposició addicional, sinó que ja s'inclogui en el propi articulat i que ja es comenci a fer des d'un bon principi. No crec que ens ho acceptin, sincerament, perquè tot el que és telemàtic hi ha bastantes reticències per part d'alguns països. No? Perdó, països. Per tant, per part d'alguns partits. Perdó. No? I a veure, a banda del vot amb urna i del vot per correu, Esquerra Republicana presentarà esmenes, segur, perquè era la seva proposta, en relació al vot delegat, que també es puguin fer per vot delegat. Nosaltres ja estem totalment a favor d'això. Hem parlat amb algunes persones, i parlant l'altre dia amb la FIEC, però també heu parlat amb altres persones del model francès. Ens deien, sobretot, que França funciona molt bé, etc. I és el que també explicava Esquerra. I després nosaltres també volem introduir el vot electrònic.
El vot delegat, quan es va fer el debat en el pleno, ja va haver-hi alguns partits que van dir que de cap manera. Ara bé, no tenim clar del tot si el discurs en contra que feien era pel propi vot delegat, perquè no hi confien, i és veritat que alguns no hi confien, o era per l'articulat propi o com havia desenvolupat Esquerra, Esquerra Republicana. Perquè hi ha alguns aspectes que consideraven que podien crear alguna disfunció. Veurem, quan Esquerra presenti les esmenes o quan nosaltres presentem les esmenes, cap a on van les postures d'aquests partits. Però, per exemple, evidentment, Vox ja estava totalment en contra. Parlo de memòria. El PNV també hi estava en contra. El PP també hi estava en contra. Els socialistes jo diria que també, però no ho puc assegurar. I després, en relació al vot electrònic, que nosaltres també el proposem, perquè creiem que ha de poder conviure, nosaltres proposem que es convisquin les quatre modalitats de votació, no que se n'imposi una i en detriment d'altres, no. Entenem que depèn de les zones geogràfiques o depèn de la situació de cada persona, una de les quatre modalitats pot ser millor que una altra, o més simple, o més fàcil, o més idònia, però bé, també som molt conscients que no ens ho aprovaran. Però no pel fet que sabem que no ens ho aprovaran, perquè sí que és veritat que quan nosaltres vam presentar la PNL i ho proposàvem, Bildu, Esquerra, Ciudadanos, hi estaven a favor, però també és veritat que Unidas Podemos, PSOE, Vox i PP estaven totalment en contra, per raons diverses, per ciberatacs i per moltes coses, ens van dir. Però bé, nosaltres creiem que igualment s'ha de posar sobre la taula perquè, si més no, encara que no s'accepti com una de les modalitats ara en la reforma de la Loreg, sí que potser com una disposició addicional que en el futur es faci un estudi sobre la viabilitat, la possibilitat, almenys introduir-ho. És l'objectiu amb el que treballem nosaltres a l'hora de presentar una esmena en relació al vot electrònic. Ja dic, la idea essencial que tenim nosaltres és que això tiri endavant, que la reforma de la Loreg en relació a l'abolició del vot pregat tiri endavant i es faci el més ràpid possible i que pugui ser vigent a les primeres eleccions possibles, siguin les que estiguin. Espero que no siguin d'aquí 15 dies. Però llavors, per tant, nosaltres intentarem facilitar al màxim que s'arribin a acords ràpids. I llavors aquestes altres aspiracions del vot delegat i del vot electrònic també les podem incloure d'alguna manera per mostrar que el món va endavant i que hi ha noves maneres de fer les coses, doncs també ho intentarem. Jo crec que no entraria en més detalls del que diu. Hi ha un parell de mans aixecades, m'assembla. Doncs llavors feu vosaltres les preguntes i en funció del que d'allò us aniria contestant, si us sembla. Gràcies, Mariona. Doncs ara passarem a la sessió de xat obert, que dirigirà en Germà Capdevila, de la Ràdio Amèrica Barcelona. Primer sempre posem un vídeo d'instruccions que a vegades sorregem una mica i no acabem de comprendre. Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Gràcies, Joan. Perdoneu que no podia obrir el micròfon, per això no començava. Bona nit. Començarem amb el torn de preguntes. Demanarem, sisplau, que respectem aquestes instruccions que ens ha explicat en Jan, i començarem amb el Patrick, que com sempre és el més matiner. Endavant, Patrick.
i potser també el més semblant per aquest món. També, també. Si bon bon vespre, si bon vespre de nou, Mariona, si, per ser breu, en un primer lloc, escoltem sempre des dels grups d'Esquerra o subgrups de CUP i Junts per Catalunya també dues altres possibilitats per un vot exterior, que seria eventualment el vot anticipat, com existeix a Amèrica del Nord, i també la papereta única, si en lloc de tenir una papereta per cada candidatura, una papereta en totes les candidatures, si poses una creu, la candidatura que votes, i després, i amb aquesta pregunta acabo, si hi ha una circunscripció dels catalans a l'exterior al Parlament de Catalunya, es faria el teu parer dins dels 135 diputats que hi ha ja, o s'afegiria als 135 diputats, o sigui que al final hi hauria més diputats al Parlament de Catalunya. Contesto preguntes a cada persona o a cada català de Guayaquil presenta. Sí, Mariona, anem una a un i m'espero que van aixecar la mà i després, si tenim temps, farem una segona ronda de repreguntes. Vale, perfecte. Vale. Començo per aquesta última que em deies de la circumscripció pròpia pels que esteu a l'exterior. A veure, nosaltres des de Junts per Catalunya ho defensem. Val? Jo estic centrada en el Congreso, d'acord? Llavors jo us puc parlar més en concret de la Loreto. Ara, des de Junts per Catalunya, a nosaltres el que sí que defensem és que hauria d'haver-hi una circumscripció pels catalans a l'exterior dintre del Parlament del que és el Parlament de Catalunya, no? El que no et puc concretar és si seria un mes o si seria dintre dels 135. Vale? Això no t'ho puc concretar, em sap greu. Hauria de consultar-ho amb els meus companys de Junts perquè no, ara mateix no ho sé. Vale? I la resta és que al principi et sentia molt malament, disculpa. Hem entès que em deies de que si hi hauria papereta única, no? Si es contempla totes les coses, la primera, en lloc d'una papereta per cada candidatura, una papereta única en totes les candidatures, si poses una creu, i la segona cosa és el vot anticipat, o sigui, anar a un col·legi electoral normal, però de manera anticipada, com passa, per exemple, al Canadà o als Estats Units. Vale. A veure, en relació a la papereta única, el que et parla, el que et diu la proposta de PSOE Unidas Podemos, la que ens ha arribat, és que hi haurà una papereta descarregable. Val? Llavors, el que se suposa, amb papereta descarregable, el que nosaltres hem entès és que hi hauria, tu et podries descarregar, doncs, si vols, la papereta de, fem propaganda, no? La de Junts, o si et vols descarregar, doncs, la d'un altre partit polític, que jo no ho recomano, però que et descarreguis la que tu vulguis i la posis en el sobre, d'acord? Aquesta és la proposta que hi ha. En aquí sí que l'altre dia ho parlàvem també, no? Amb la FIEC, si no vaig confós, és que igual em confon a vegades de parlar amb uns o amb uns altres, eh? Però que deien que millor que te'ls poguessis descarregar totes, no? Per seguretat i per confidencialitat, no? Que te'ls descarreguessis totes i que després imprimissis la que realment t'interessa, d'acord? Aquesta és la idea, no el de la creueta. Això no es contempla. Ara, a veure, jo us he dit, nosaltres estem oberts a totes les idees i suggerències. Si creieu que aquesta pot ser una bona opció, podem nosaltres, jo prenc nota i la podem valorar si l'agafem i la presentem com una esmena. Si hi hagués, fos realment del vostre interès que fos d'aquesta manera. I en relació al que comentes del vot anticipat, no es contempla tampoc en la proposta que de moment que han presentat els dos partits del govern. No, parlen del vot per correu com fins ara i del vot amb urna aquells dies en el consulat, res més. I en Toni, si em deixo alguna cosa, perquè vosaltres ho teniu molt tot treballat amb les vostres esmenes, ens ho diu, sisplau. Doncs com que la Mariona t'ha donat permís, Antoni, tu pots intervenir quan vulguis, sempre aixecar la mà, eh? Tens carta blanca ara. Gràcies, Mariona, gràcies, Patrick. Anem cap a Vancouver, Canadà, amb el Roger Caballero. Endavant, Roger.
Bona tarda des de Vancouver, en Roger Caballero, del Casal Català Vancouver, i jo la que recomano descarregar sempre és la del PSC, però bueno, deixa'm aquí. Jo ara que estem... Se quería preguntar, ahorita voy a caminar al banco. No soy yo, ¿eh? ¿Por cuánto es la matrícula? Cristiana, ¿quién eres tú? El teu micro. Ara. Ara aquests mesos estem treballant per les eleccions del CRE, el Consejo de Residentes a l'Estranjero, i et vull comentar quatre coses que ens hem trobat algun problema i llavors no sé si això també estarà contemplat a l'OREC o... Perquè trobem que hi ha molta gent registrada al consulat, per exemple, i que no estan inscrits al CERA. Això, hi ha un problema de consulats que no ho tenen al dia. Ens hem trobat molts electors que ens han intentat avalar, que intenten votar i que no poden votar, bàsicament. Inclús gent que pretenia anar a la llista i que no ha pogut anar a la llista. Això són coses que sí que estaria bé que insistiu. Després, es modificarà algun terme de la regulació del CRS junt amb la LOREC o és totalment independent? Això ho desconec. Però sí que estaria bé revisar-ho. Després, el de la vota en urna en diferents localitzacions. Clar, aquí ens trobem, per exemple, el cas del Canadà. Tenim el consulat a Toronto. O sigui, la distància és com de Barcelona a Moscou, a 4.000 quilòmetres. Ara amb el CRE vam demanar si podíem tenir una urna aquí a Vancouver, perquè són bastants, i potser el problema del que no hi ha el consulat aquí és perquè la gent no està registrada, però, clar, en unes eleccions, per exemple, generals, no sé si les del Parlament també, evidentment, seria possible tenir com organitzar urnes en indrets on la massa de població és prou gran. Tenim un cònsol honorari, seria, suposo, enviar un funcionari i muntar una mesa. No sé si això també es contempla o seria possible fer una secció, una delegació consular. I em sembla que ja està. Segurament em deixo alguna cosa, però bueno, com que només podem fer una pregunta, ja n'hi fet tres. I gràcies. Et contesto, començo també pel final, d'acord? Això que em dius de les altres localitzacions, i això també va sortir en la conversa de l'altre dia, es preveu que es puguin fer amb altres localitzacions, que es puguin obrir alguns locals o algunes coses, però sí que aquí hi havia alguna esmena en el sentit de demanar garanties, de demanar garanties en allà on es facin, que les persones, doncs, qui siguin, doncs, que no es pugui obrir a qualsevol local i fer-ho de qualsevol manera, vale? I que hi hagi garanties, representació diplomàtica, etcètera, vale? Igual que també una altra cosa era el fet... espera, com anava? Bé, sí, el fet que no només fossin funcionaris dels consulats o de les ambaixades, si no hi ha consulat, hi ha l'oficina allà, sinó que també que els apoderats i els interventors dels partits també haguessin d'estar allà per donar més garanties, en aquest cas. I en relació amb els CRS, també va sortir en les diferents reunions, doncs que és veritat que hi ha molta gent que no està inscrita i alguna de les persones, no sé si era la Mercè, que també estan aquí, o algú altre que ho va dir-ho i que va insistir moltíssim en la necessitat que les persones s'inscrivissin. No sé si parlava tant, es referia tant als TERA, però sobretot en els ERTA es referia, perquè després hi ha problemes, no? Parlava molt dels Erasmus, no? Llavors, després hi ha problemes, doncs, que en el CENS no hi són i això crea disfuncions en el moment que es vulgui treballar. La LOREC no preveu, no entra amb els CRE, no hi entra en aquest sentit. Jo vaig preguntar alguna cosa en relació a això, de si es participaria en aquestes reunions, en aquestes eleccions que hi ha ara, però sí que vaig mirant el paper perquè ho tenia apuntat en algun lloc i ara ho he oblidat, però sí que hi ha o una disposició addicional o alguna esmena, suposo que l'Antoni això ens ho podrà recordar bé, alguna disposició addicional o alguna esmena en el sentit de demanar que es farà en un termini d'uns 6 mesos una revisió de tot el cens. Perquè hi ha persones que no estan inscrites, però també hi ha persones que estan inscrites que ja no hi són.
que no estan a l'exterior, vale? O que s'han mort o que ja han tornat o que han canviat de domicili. Igual que ens passa amb els que residim aquí, que canviem de domicili i no canviem el padró. Vale? Sí que hi ha, amb alguna disposició addicional, jo crec recordar què és, i vaig intentant trobar el paper i no el trobo, ho sento, però l'he trobat. Vale? Disposició addicional desena. En el plazo máximo de 6 meses se llevará a cabo un procedimiento extraordinario de verificación de los datos de las personas inscritas en el censo español de residentes ausentes. És para verificar la frau aquí, de gent que declara impostos en un lloc i mentre la doble... Ja, ja. Doncs aquí es preveu que es faci això. I nosaltres, quan vam parlar d'aquest tema en concret, vàrem dir que potser es podria fer una revisió d'aquest cens periòdicament. No deixar-ho cada... És a dir, que es vagi fent de tant en tant, no cada 6 mesos, però bueno, cada X anys, que es pogués fer per adaptar-ho una miqueta i actualitzar-ho. No sé si t'ho contestant tot o no, no ho sé. Em sembla que sí. Sí. Bàsicament, jo deia també allò de la gent que està registrada però que no està inscrit al CERA. O sigui, que és un problema dels consulats d'actualització de dades. No? Sí, però també a vegades... A veure, és problema dels consulats d'actualització de dades, però també a vegades és problema de la pròpia persona que no ho fa, no? Però sí, s'ha de fer. És el mateix que també ens passa aquí internament, eh? D'aquí jo. Gràcies, Mariona. I que cadascú es descarregui la papereta que vulgui. Sí, home, sí. Es pot tenir. Gràcies, Roger. Anem cap a Luxemburg. Antoni, tot teu. Gràcies. A veure, és que això que deia ara el Roger, que una persona pugui estar al Pere però no estigui al Cera, és que m'has deixat perplejo, perquè això tècnicament és impossible, no? Quan una persona va a l'ambaixada, s'inscriu en el registre de matrícula consular i automàticament el donen d'alta al Pere i si és major de 18 anys el donen d'alta al Cera. Si realment aquí falla per alguna banda... està fallant el consulat, eh? Clarament. O sigui, ja et dic que això l'INE no pot fallar, és impossible. És que el sistema informàtic no ho toleraria, per dir-ho així. O sigui que aquí és un fallo del consulat que, a més, em sembla incomprensible, francament. A més, et dic sincerament, no ho havia sentit dir mai, però segurament si ho dius és perquè realment ha passat, no? Ens hem trobat. No, sí, però pues, et dic que amb bastanta claretat que això és responsabilitat del consulat de Vancouver, que em sembla absolutament sorprenent. Però bé, l'altra cosa que deies, el que es puguin habilitar punts de votació diferents als consulats o ambaixades, a veure, això ho va plantejar el PP i ho va plantejar Coalición Canària quan va haver-hi el debat, però de la forma que ho van plantejar nosaltres ens va fer bastanta por. Perquè donava una mica la impressió de que era allò de que, bueno, de que habilitem qualsevol cosa com a centre de votació. I això, francament, ens semblava perillós. Francament perillós. Aleshores, l'esmena que fèiem des de la FIEC que és que sí, que es puguin habilitar centres de votació sempre i quan hi hagi la presència de funcionaris consulars i sempre i quan hi hagi també la possibilitat de tenir interventors de les candidatures. O sigui, no hi ha cap problema, suposo, que s'habiliti un institut de Cervantes a Vancouver, si és que n'hi ha, que no ho sé, o un centre espanyol o el que sigui, però amb garanties, perquè és que si no això pot ser un forat negre absolutament espantós, no? I per això, d'acord, però amb garanties, insisteixo. Això era el segon punt. El tercer punt que volia mencionar, bueno, el tema dels interventors. Fins ara, els interventors de les candidatures a l'exterior, que a sobre no es diuen interventors, es diuen representantes consulares, no sé per què, perquè vaja, és una denominació ben estúpida, una de les esmenes que fa la FIEC és justament que als interventors de les candidatures se'ls donin els mateixos drets que té un interventor amb una taula de votació a Capellades, al barri de Gràcia o a Girona. És a dir, que sigui una persona doncs, que pugui detectar i denunciar i problemes si n'hi ha i que tingui l'obligació de signar finalment l'acte final d'aquella taula. Fins ara els representants consulars doncs, bueno, és una figura exòtica que es passeja pels consulats sense tenir massa clars quins són els seus drets. I això és una cosa que s'ha d'acabar, no?
a les eleccions de 2017, perquè aquestes últimes no ens valen, jo només puc donar la xifra de les tres candidatures, Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP, entre els tres vam habilitar 808 persones com a representants consulars, a part dels que hi havia del PSOE i els que hi havia de Podemos, etcètera, etcètera. És a dir, que cada elecció hi ha, jo què sé, 1.500 persones que estan habilitades com a representants consulars i que fins ara no tenen els mateixos drets que els altres. Això és una cosa que a nosaltres ens semblava molt important. I una última cosa com a consideració és que nosaltres hem presentat o hem demanat als partits que presentin una esmena perquè tota la reforma de la LOREC parla dels votants CERA, però no diu ni una paraula sobre els votants ERTA, ni una paraula. Aleshores, nosaltres demanem que es faci una disposició addicional on s'igualin els drets, que els drets dels votants ERTA siguin iguals als dels votants CERA. Això ens semblava molt important. I per acabar, sí, una pregunta a la Mariona, que és sobretot aquest procediment que has explicat de la Comissió Constitucional. A veure, això es votarà a la subcomissió. La subcomissió té 6 mesos, no? Té un termini de 6 mesos per arribar a un... No? Vale. O sigui, la subcomissió treballarà. Un cop la subcomissió tingui un dictamen, aquest dictamen anirà a la Comissió Constitucional i després al plenari del Congrés de Diputats o allò que decideixi la subcomissió va a missa. A veure, lo dels 6 mesos, no. Jo he dit que la subcomissió de cooperació internacional va tardar 6 mesos a constituir-se. Correcte. És poder per això que la confusió, vale? No hi ha termini. El mandat no t'estableix cap termini. El que et diu és que treballarà, vale? Llavors, una vegada, ara, no sé quan serà, vale? Aprovem per ple la creació de la subcomissió, llavors la subcomissió es constituirà. És a dir, anirem un dia tots en allà, ens posarem així tots macos, perquè ahir vam constituir una, eh? I direm, vale, ens constituïm, vale, perfecte. Ja està. Llavors, la setmana següent, perquè és que no es pot fer tot de cop, ho sento, els terminis funcionen així, eh? Jo vinc de la universitat i els terminis de la universitat són lents, i llavors el que veig aquí, en el món del funcionament del Congrés, és el que jo desconeixia, és encara més lent, d'acord? Llavors, cosa que dius, és que les podríem accelerar? Doncs no, d'acord? Vale. Doncs llavors, al cap d'uns dies, segurament la setmana següent, jo és la pràctica que tinc amb les subcomissions a les que he participat, eh? La constitueixes en el pleno, vas a la comissió, la subcomissió la constitueixes i després al cap d'uns dies ordenes els treballs. L'ordenació de treballs vol dir com ens organitzarem, què farem, val? Com treballarem. Llavors, clar, de moment es pot decidir, per exemple, que s'agafa la proposta de llei i que s'obre un termini. Perdó, ja tenim les esmenes, perquè ara estem en el termini de presentació d'esmenes. Què passa? Que ara estem en el termini de presentació d'esmenes. Però aquest termini es va prorrogant una setmana rere l'altra, perquè aquesta llei no ha entrat com una llei via d'urgència. Ha entrat normal. Les de via d'urgència també es prorroguen, eh? I cada setmana et van prorrogant els terminis. Però les de no són urgència, doncs encara prorroguen més. Val? No he sentit tampoc a ningú que digui, quan dic a ningú, vull dir que cap partit polític de moment que digui, vinga, que s'acabi ja el període de presentació d'esmenes i anem a enllestir-ho. No, val? Llavors, es preveu que s'anirà allargant. Però després, una vegada es tingui aquest termini i comenci la subcomissió, pot decidir que amb la proposta dels dos partits de govern, doncs, i amb les esmenes presentades, ja es debat i es negocia, o es pot decidir també que s'estableixen compareixences. Per què? Doncs, bueno, perquè considerem interessant que vinguin experts que es considerin en la matèria, que ens vinguin doncs a aclarir uns punts o explicar com ho farien ells. Si es decideix fer això, doncs, evidentment s'allarga més. Perquè després aquí haurem de pactar entre nosaltres el nombre de compareixences que volem. Que, evidentment, en funció de major o menor, el PSOE en pot proposar més que nosaltres.
Bueno, nosaltres, a les subcomissions que hem participat, n'hem pogut proposar un. I ells n'han pogut proposar 8, val? En funció de la importància que té cada partit polític. Vale? Però llavors, clar, està bé que et vinguin experts, que poden ser pues, entitats, que poden ser professors universitaris, que poden ser persones que han participat en processos d'elaboració de normes, el que sigui. Està molt bé, però també ho volen tirar més. Vale? I pues, una vegada passi tot això, pues, després acabar-ho de negociar. Jo ara no recordo, ho sento moltíssim, si la subcomissió ho aprova, llavors la comissió s'ho fa seu. El que no recordo, i per tant, el que no recordo és si la comissió té competència plena. És a dir, que una vegada ho aprova la comissió, ja no va plena. Vale? Perquè com que a comissió, a la subcomissió o a la comissió és igual, i som representació de tots els grups parlamentaris, quan votem, evidentment, el meu vot no val el mateix que el vot del diputat socialista o del diputat del PP. Els seus valen més, perquè ells són més representativament. Llavors, quan votem, hi ha una ponderació de vots. Pues, jo represento pues, el partit que represento i llavors doncs, allà s'obté. El que passa que, ja us dic, si va a la comissió en competència plena, allà quedarà aprovat. Si no, allà s'aprova, però després passa al pleno. El resultat de la votació serà el mateix, més o menys, perquè la representació en la comissió o en el pleno dels partits ve a ser la mateixa. Pot variar una mica algun vot doncs, en relació al grup plural i al grup mixto, perquè el grup plural doncs, i som Junts per Catalunya, el BNG, Més País i Compromís, i dintre de Junts doncs, hi ha Junts i el PDeCAT, però caminant a la comissió només hi serem els de Junts, i quan votem com a tot el plural. Però clar, quan si això va al pleno, doncs igual jo he votat en un sentit, no? Junts ha votat en un sentit, i els altres que conformen el plural poden votar en un altre sentit. D'acord? Però són pocs nombre de vots. I després també en el mixto doncs ens trobem doncs, que hi ha, per exemple, la CUP que té dos vots, els càntabros que en tenen un, Teruel existe que en té un, que poden variar una miqueta, però no, que no faran de cantar cap una, en principi no haurien de fer de cantar la balança cap a una banda o cap a l'altra, i més tenint en compte el que us deia al principi, que hi ha la voluntat de tots els partits de tirar-ho endavant. Si no tingués competència plena, ja us dic, no ho recordo exactament, si no tingués competència plena i hagués d'anar al pleno, s'allargaria una miqueta més, però no seria un entrebanc més. Seria un altre tràmit a afegir prou. Molt bé, moltes gràcies, Mariona. Ara sí, si algú una de les persones que ha preguntat vol fer repreguntes, ja pot fer-ho, perquè no tenim cap més pregunta a la cua. Patrick, endavant. Sí, estàs al corrent de si altres comunitats de l'estat espanyol a l'exterior tenen les mateixes reivindicacions i si pot haver-hi tot un treball conjunt, tant globalment al vot exterior, no només per als catalans, sinó de la gent de tota la resta de l'estat, i precisió sobre la circonscripció per als residents estrangers, això es podria eventualment al Congrés, que el Congrés tingués una circonscripció per als residents exteriors, i també creus que seria millor, més fàcil, agitar, facilitar els tràmits per als residents en l'exterior si en lloc de tenir quatre circonscripcions provincials, si hi hagués una sola circonscripció autonòmica, si globalment, en lloc de tenir una circonscripció per província, si hi hagués una circonscripció per comunitat autònoma. O si això al contrari no canvia gaire cosa.
ho sento, però se m'ha tallat a la meitat. No he sentit bona part del que preguntaves. Ho sento, és la meva connexió. Si estàs al corrent d'altres comunitats exteriors, de gent de l'estat espanyol a l'exterior, que tenen les mateixes reivindicacions, si aquesta idea de la segregació per residents de l'exterior es podria eventualment portar al Congrés dels Diputats, i si els drets dels residents de l'exterior serien més fàcils de pensar si el Congrés tingués circunscripcions autonòmiques no provincials. Jo crec que els drets dels residents a l'exterior es defensen igual si és una circumscripció provincial o si és una circumscripció per comunitat autònoma. Vull dir, tal li fa, són els drets que teniu, no? Les persones que es residiu a l'estranger, del dret és un dret fonamental, és el dret a votar, i per tant, tant si tens una circumscripció d'un tipus o d'un altre, el dret s'ha de defensar igualment i es pot defensar igualment. Vale? I després, en relació a les reivindicacions, si els col·lectius de residents a l'estranger de les altres comunitats autònomes també ho reivindiquen, em sap greu, però ho desconec. I jo intento defensar els drets dels catalans, i amb qui m'estic reunint i amb qui estic tinguent contactes, amb qui estem tinguent contactes nosaltres, és amb els residents catalans a l'exterior. A les altres comunitats autònomes no ho sé. Vale? Ara, és veritat que per la postura d'alguns partits polítics veus que si els si donen més importància o li donen menys importància. Per exemple, en el País Basc no li donen tanta importància, ho defensaran, hi donaran suport, vull dir, però com per nosaltres és una prioritat, per altres és, no és un tema tan prioritari. Jo suposo que és un reflex de la situació que es poden trobar dintre de la seva comunitat autònoma. Molt bé, moltes gràcies, Patrick. Gràcies, Mariona. Un cop més. Antoni, el teu torn. Has d'obrir el micro. Sí, perdó. No, sobre això que deia el Patrick, no sé, Madrid és una circumscripció uniprovincial amb quasi tants habitants com Catalunya, i ara van poder votar el 6,1% dels seus residents. Vull dir que la veritat és que el fet de ser circumscripció única, com és Madrid, no els ha reportat absolutament cap avantatge, absolutament cap. O sigui que no acabo de veure en què podria ajudar-nos votar únicament com a circumscripció única. Però seria aprofundir en l'estat autonòmic i, això seria una altra pel·lícula. No, el que volia una mica preguntar-te respecte a el que són les posicions de la resta de partits polítics, clar, si ens basem en el que va ser el debat de toma en consideració, semblava que tothom, incloent Vox, estava entusiasmat en que això s'havia de reformar, que era una vergonya, etc. O sigui, donava la impressió, escoltant-los a tots, que allò serà un passeo militar, no? 350-0, vaja, vull dir. Però és que no m'ho crec, no? És que no m'ho crec. I m'agradaria saber una mica a tu el que has detectat o has pogut detectar en el discurs de passadissos d'altres formacions polítiques, no? Vox, Ciutadans són els que més em preocupen, i el PNB, perquè el PNB històricament sempre ha estat molt en contra del vot exterior, no? És a dir, què és el que tu has pogut detectar a nivell de passadissos? No, jo amb Ciutadans no tindria cap mena de dubte. Sincerament, Ciutadans fins i tot, quan nosaltres vam presentar la PNL, la proposta no legislativa, i que posàvem el vot telemàtic, electrònic, en allà, Ciutadans totalment a favor, totalment. També haig de dir que ens va sobtar, eh? Però
i quan vam rebaixar les expectatives, jo parlant amb la... Clar, era la diputada... A veure, la postura del partit no variarà. Ha canviat la diputada perquè just ho portava la Marta Martín, que era d'Alacant, i és la que ha deixat el partit i ha deixat l'acte, però ella em va dir, diu, vale, diu, lo rebajáis, diu, però me da igual, os voto igual. Diu, me da pena que se rebaje. O sigui que jo entenc que la postura de Ciudadanos es mantindrà en aquest sentit. I Vox, tot i les seves coses particulars, i tot i parlar doncs, dels ciberatacs i en relació al vot telemàtic i en relació al vot delegat també va dir algunes coses com bastant terribles, no? Com que evidentment bueno, doncs una persona podria votar per 40 i que no sé què i que això ja va passar en el referèndum a Catalunya, etc. Tot això va sortir per allà. Doncs a banda d'això, sí que el que detectes, ja no només en el debat que tu deies de presa en consideració, però sinó també parlant amb tothom, tothom el que et deia era, evidentment, això s'ha de canviar. Evidentment, el vot pregat s'ha de derogar. Clar, en aquest punt és on hi ha l'acord. En aquest. Després ve tot l'altre. Vale? Per tant, jo crec que treure la part de l'article que diu fora vot pregat, aquí anirem ràpids, no? Perquè sí, estem tots d'acord, no? Aparentment, però i sembla que sí, sincerament. Després ve tota la negociació de tota la resta. I llavors de totes les esmenes, de tot el detall, que és el que ens pot fer allargar. I jo confio, és el que us deia abans, jo confio que tot i que el mandat que hi ha, i estava buscant el document, però és que avui no sé què em passa, no trobo res, però ja el buscaré, jo us l'enviaré, però en el mandat de la Constitució de la Comissió és obert. I és allò que dius, uf, vale? Però no em consta que cap partit hagi dit que vol obrir un altre tema. I això vam estar parlant, per exemple, amb la Marta Rosique d'Esquerra, de, ep, no, és un mandat ampli, però no trobem això. Llavors confiem en que no obrim cap altre article, que s'obri tot el meló en aquí, perquè si no... sí que la cosa se'ns allargarà. Això sí. Penso que he trobat el document, però aneu parlant que jo continuo buscant. Vale, doncs anem amb... Ja. El tip. Endavant. Espera't, no, és que sabia que... Espera't. No. Un moment, trasladar l'execució... No, parleu i ara us diré si té competència plena o no. D'acord, Mariona, anem amb en Robert des de Mèxic. Endavant, Robert. Hola, soc el Robert de l'Institut Català de Mèxic. Gràcies, Mariona, per la teva disposició. No, us volia preguntar una cosa molt... Bueno, sembla anecdòtica, però no ho va ser en aquestes eleccions. I és que després de tot el viacrucis que seguim els pocs, que al final acabem votant, resulta que ens trobem que la circumscripció de Barcelona, un funcionari ens anul·la, no sé si 4.000 o 5.000 vots, que era una barbaritat, no? I probablement entre ells el meu, perquè hi havia un punt que no era molt clar, que era que si havíem de posar el nostre nom al sobre del remitent, no? Perquè en alguns documents deia que sí i en altres deia que no, no? Quan fèiem vot presencial, no? I sempre que aquest senyor els va donar a tots. La qual cosa, a més, haver de posar el nom al sobre, diguem-ne que va en contra del vot secret, no? Perquè llavors ja se pot identificar directament al votant amb el vot. No? I, a més, en el cas dels que feien de representants consulars, de partits independentistes, doncs clar, amb el fatxerio que hi ha als consulats, dius, si poso el meu nom, aquest intentaran perdre'l, no? Probablement. Llavors, molta gent que vota independentista no vol posar el seu nom perquè té por que s'hagi identificat. Estem parlant de que a Mèxic només vam votar 100 persones, i poquíssims. Ens podien conèixer a tots l'aspecte que tenien i tot. No? Llavors, no sé si això també ho esteu contemplant. No? Què passa amb el resguard dels vots? Com es pot garantir que és un vot secret? Que no hi ha, amenaces o... on ens podem sentir amedrentats els votants d'opcions independentistes per part dels membres dels consulats. No?
Vale. No, a veure, això en som conscients, i ara us comentaré una altra cosa que havia oblidat. Això en som conscients, sí. Ara, en la proposta de reforma, això no hi entra, perquè això és competència de la JEC. I, clar, a la llei, a la LOREC, no et pot entrar amb el que fa la JEC, etc. Sí que nosaltres hem posat de manifest doncs, aquest diferent criteri que ha tingut la JEC en aquestes passades eleccions a Catalunya. Això ho hem posat de manifest, però sí que però aquí no es pot contemplar. També hi ha una de les esmenes que es proposa, i crec que també és de la FIEC, crec que és vostra també, Antoni, si no vaig equivocada, i era que es proposava que es fes un reglament, no?, de funcionament intern dels consulats, de com han de procedir, perquè sí que és veritat que la reforma, una de les coses que es proposa és doncs, facilitar, no?, que els centres de votació, els consulats, no?, en aquest cas facilitin la votació, però després a la pràctica ens trobem doncs, que hi ha consulats que tenen uns horaris, que en tenen uns altres, etc. Doncs llavors, aquí, aquesta esmena que es proposava, nosaltres també l'assumim i també la presentarem, que es faci un reglament de procediment intern de com pot funcionar tot això i que sigui una mica més homogeni i transparent a tot arreu. I això inclou doncs, l'actitud que puguin tenir els propis funcionaris. I en això us volia afegir que nosaltres vàrem presentar una sèrie de preguntes. Una de les coses que podem fer als diputats és preguntar a govern, ¿vale? Podem fer preguntes orals o podem fer preguntes escrites. I normalment tarden un mes o alguna cosa així, o es catxa a presentar-los. ¿Vale? Si tenim interès, just ens els han contestat fa poc ens els han contestat, i per tant, si teniu interès, us les podem passar, ¿vale? Perquè feien referència a problemes que hi havia hagut en les passades eleccions a Catalunya. Vale? Per exemple, doncs, tenim, ens han detallat per consulat quan varen sortir les valises diplomàtiques amb destinació a Espanya amb els vots recollits. I aquí podem veure doncs, les dates, ens diuen, del primer envio i del segon envio. Després també fèiem doncs, preguntes de persones, com es diu, la coneixereu segur, alguns de vosaltres, la Mireia, una periodista que està a Suïssa, ella va fer un fil de Twitter, no?, explicant doncs, el resguard que tenia de que allò havia registrat, etcètera, no? Vale, doncs el vot no havia arribat. I llavors tenim la resposta, perquè ho vam preguntar-ho, i clar, la resposta és que és molt bona. Vull dir, nosotros lo mandamos todo a la Junta Provincial Correspondiente. I si el vot va arribar o no va arribar, ella diu que no va arribar, però els diuen que ho varen enviar. Vale? Doncs llavors us podem passar, si voleu, tota aquesta informació per si us serveix d'alguna, si la voleu consultar, si la trobeu interessant. Vale? Perquè li anem preguntant nosaltres, per exemple, quina valoració li mereix al govern la vulneració doncs, del dret de sufragi actiu, de que les persones no puguin exercir el vot doncs, perquè hi ha el vot pregat o perquè no arriben a temps, etc. I llavors ens diuen que sí que es prioritza l'exercici del vot i es prioritzen els consulats que es pugui exercir el vot. Nosaltres veiem tota la resposta, sincerament considerem que no són unes respostes adequades, veient els resultats. Però tant a les catalanes, que és en relació al que nosaltres vam preguntar, com ara el que deien aquí del tant per cent de votació que hi ha hagut en les de Madrid. Val? Hi ha un problema de base, i és un problema que jo crec que el sabem tots i que en som conscients. L'altra cosa és que ara ja els polítics intentem posar-nos d'acord de manera ràpida per solucionar-ho. Jo crec que sí que, és que hi ha la voluntat, hi ha la consciència de fer-ho, el que passa que, bueno, el que passa no, el que jo espero, no, és que siguem tots capaços de fer-ho. Jo crec que és bo, molt bo, que tinguem una proposta dels dos partits que estan en el govern, no? Crec que això és bàsic, perquè això vol dir que, bueno, ens hi posem, vale? Ho hem agafat com una cosa que realment ha de tirar endavant. I crec que és un avenç, crec que és un avenç. I la voluntat que s'ha després en els dos debats que hem tingut per part de tots els partits, també. Jo crec que això és molt positiu. I, a veure, tardarem. Sí, perquè tardarem, perquè els tempos són els que són i els ritmes són els que són, eh? Però, bueno, jo espero que per les properes eleccions generals això ja estigui endavant.
i ja no hagi de pregar el vot per votar el proper president d'Espanya, sinó que ja sigui ràpid. És el que m'agradaria. I és el que intentarem per la nostra part fer. Gràcies, Mariona. Tornem amb el Roger, que ha tornat a aixecar la mà. Endavant. Bueno, hola de nou. Una mica per comentar això del remitent, perquè ara també amb les eleccions el CRE encara ha sigut més descarat. O sigui, el remitent sí que considero que s'ha de posar, almenys dins un sobre. No? Ens donen dos sobres, un per posar el vot i un altre sobre on ha d'anar el certificat signat. És a dir, quan obren aquest sobre sí que saps qui és. En teoria, tu quan t'arriba, almenys jo quan he estat en una mesa electoral al Vendrell, en el meu cas, doncs quan arriba el carter, arriben tots aquests sobres i els sobres obrim, es verifica que aquesta persona no ha votat al cens o s'inscriu al cens, fa la creueta com a conforme vota i llavors la papereta s'introdueix a l'urna i després s'obren totes les altres urnes. Per tant, aquí ja la confidencialitat hi és. Ara, com bé dius, quan tu envies un sobre al consulat i no hi posa remitent el sobre, ells poden obrir el sobre, posar un altre sobre igual, posar el teu certificat i un altre vot. Això sí que ho poden fer. Per això el remitent és important posar-lo, perquè quan arriba això a la Junta Electoral, allà poden verificar que el certificat que hi ha dintre correspon amb el nom que hi ha fora. Que sí, que poden escriure el nom, però bueno, l'has d'escriure un punyó de letra, ja. Però seria una capa més de... Una capa, potser necessitaríem tres sobres, no? Enviem al consulat un sobre a dintre amb el certificat i a dintre amb el vot. O sigui, el vot amb el certificat i un altre... No sé, és un plantejament que també el podeu incloure, no?, per garantir la confidencialitat. I després hi ha l'altre tema del vot, si va arribar o no. Jo a les últimes catalanes sí que ho vaig preguntar i el que em van donar de dades és del... Jo voto a la província de Tarragona, diguem, la circunscripció de Tarragona, i allà constava que del consulat de Toronto havia arribat un vot a la Junta Electoral de Tarragona. Per tant, el meu no va arribar perquè anaven amb un sobre, anaven el meu i el de la meva dona. O sigui, amb dos... Llavors, el que sí que hauria de ser un dret és saber si el teu vot ha arribat, perquè almenys amb els partits, quan els partits tenim el cens, quan jo he fet interventor, tens un cens i vas fent la creueta. I, per tant, això és públic, qui ha votat. I això no és accessible. Per saber si el vot ha arribat i per què no ha arribat, bueno, però puc preguntar al consulat. Ara, quan tinguem el CRE muntat, igual ho preguntaré, però... Clar, jo ho vaig enviar a temps. I per un sobre express d'aquestos en dos dies. I sembla que no va arribar. O si va arribar, igual van portar a Barcelona, no ho sé. A nosaltres, una de les esmenes que hi ha també és en aquest sentit. És en el sentit de dir que la proposta ja es diu alguna cosa en aquest sentit, que es posarà a disposició de l'electorat, no? Doncs el llistat de... Bueno, qui ha votat i qui no ha votat. ¿Vale? Però nosaltres una de les esmenes que volem presentar també va en el sentit que se t'hagi d'informar de que t'ha arribat el teu vot, de que això ja t'arribi d'ofici. No que hagis d'entrar en un aplicatiu a buscar-ho, que és el que es proposa, sinó que des del Ministeri o des del Consulat t'informin que el teu vot realment ha arribat on havia d'arribar. Hi ha una altra cosa, Mariona, o sigui, amb les generals sí que vam rebre la notificació que havia arribat perquè ens van retornar, ens van enviar una carteta, que no sé quan deu valdre això, que ens donaven els diners del cost de l'enviament. Que vam haver d'anar amb un monery, amb una casa d'aquestes de canvi de divises, o sigui, per cobrar $7, la quantitat de diners que s'ha hagut gastar a l'Estat entre enviar les dues cartes, anar a cobrar els $7 i les comissions que van cobrar aquestes agències, això és, o sigui, hauries de donar un número de compte que t'ho ingressin. Sí, sí. Això també és una cosa que pot estalviar, suposo que milions, eh? Sí, però això... Moltíssim. Si se'm permet la ironia, és molta modernitat, eh? Ho sento, és que a la que parles d'aquestes coses és el que t'acaben dient, però bueno. Deies que era de Toronto, deies? El consulat de Toronto, sí. A Tarragona va arribar un. Doncs mira, a Toronto van enviar un primer enviament el 14 de febrer i un segon enviament el 19 de febrer. El 19 de febrer segur que el tenien. Ara l'altre és si a la GEC, o sigui, no sé quin dia obrien la urna, si allò va arribar a temps, no? Clar. Aquí jo el que tinc, aquests dos, 14 i 19, diu que estan dentro de plazo i després en tinc d'altres llocs, eh? Que clar, però és que és curiós.
perquè el de Toronto, el 14 i el 19, primer enviament i segon, et diu que estan dintre de plaç, dintre de termini. En canvi, el de Teheran, que s'han enviat el 19 de febrer també, estan en vermell, que diu que estan fora de termini. És que el recompte es va fer el dia 17. Pues el segon enviament del 19 te diu que està en termini, el de Toronto. Es deuen haver equivocat i no deuen haver canviat el color. El meu anava amb el 19, segur. Pues no, no, s'han equivocat amb el color. El recompte es fa sempre el tercer dia després de les eleccions. Doncs aquí s'han equivocat amb el color. S'han equivocat amb el color. Deu ser això, perquè estic mirant ara i veig altres que posa 15, 16, 17 amb negre, però després ja veig el 18, 19, 22 amb vermell. Clar, allargar el dia del recompte del vot exterior també seria... Sí, són unes de les esmenes que estan posades també, sí. Que l'escrutini es faci més tard i que el recompte que vagi tot més tard. L'havia llegit alguna cosa, per això m'ha dit. Sí, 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 sí. Amb això proposem també allargar terminis. Molt bé. Mariona, sabem que ja és molt tard, a Catalunya és un quart d'una, però tenim una última pregunta del Martí Ferrandes de Mèxic i amb això ja aniríem tancant, si et sembla. Sí, cap problema. Hola, moltes gràcies. Soc el Martí Ferrandes de Mèxic i el que volia comentar és que hi ha una part molt important dels catalans que no podem votar perquè no tenim la nacionalitat. No és que jo vulgui la nacionalitat espanyola, la veritat, però sí m'agradaria participar a unes eleccions del Parlament de Catalunya. I no podem votar perquè som fills d'exiliats, d'avis exiliats, que no van obtenir la nacionalitat per tots els problemes burocràtics que va haver-hi el 2010 amb la llei de memòria històrica. Aleshores, doncs, jo volia preguntar què ha fet, què es pot fer des en aquest sentit. Perquè ja hi havia diverses propostes d'en Comú Podem i també hi havia una modificació de... El PP va proposar una modificació al Codi Civil. Aleshores, jo volia preguntar, doncs, què es pot fer? No, ja tinc obert. No t'ho sé contestar, sincerament. Et podria fer un discurs del que fos i t'enganyaria. És un tema que jo no porto. Jo el que em puc comprometre és a comentar-ho amb els meus companys i llavors dir-te el què. Però, esclar, amb la llei de memòria històrica... ja hi va haver-hi, pel que recordo, alguns canvis en aquest sentit i llavors s'hauria d'ampliar tot això. Sí que hi ha alguna proposta, però no us afectaria a vosaltres, no. Els d'Esquerra porten una proposta també que és que els nacionals de tercers països, és a dir, que els no espanyols però residents d'Espanya puguin votar. ¿Vale? Però clar, dic, no us afecta a vosaltres, és just la situació... inversa, val? Però jo em puc comprometre a mirar això, a veure què, però s'hauria d'adquirir la nacionalitat d'alguna manera. I per tant seria modificar la llei espanyola de nacionalitat. No hi veig altra. Moltes gràcies. Sí. Doncs moltes gràcies, Mariona, moltes gràcies, Martín. Gràcies a tots els que heu participat en preguntes i consideracions. Cristian, si et sembla... Anem tancant. Moltíssimes gràcies, Mariona, per tota la teva bona disposició. Tot el que ens has ajudat també a aprendre sobre com està la situació. I aquí és casa teva. Vale. Comentar-te, Martí Ferran, que et pots fer del Consell per la República. Segur que hi tinc una mica una ceba, però això és molt important. I allà podràs votar també. I això és molt... Bé. Li hem de donar força. Abans de tancar del tot, podria felicitar a la Rosa Torres Sabater, la nova presidenta del Casal dels Països Catalans de la Plata, que van tenir assemblea, i també felicitar doncs, a l'Esther Bernet, que ha fet una feina impressionant. I, doncs, s'ha de dir, també. Bé, la setmana que ve, dijous que ve, tindrem un gran crític de cinema, en Quim Casas, amb nosaltres. Passarem més a la part cultural. Té 30 anys d'experiència, pràcticament, de crític al periòdico. És professor a l'Escola SCAC, cinema. I bé, és una eminència per al cinema. I ens parlarà de la indústria del cinema. Quina és l'actualitat ara amb el temps de pandèmia? Serà interessantíssim. Us esperem, doncs, al punt de trobada dijous que ve. I altre cop, moltíssimes gràcies a tots, a Mariona especialment. Toc de castellers, em sembla, ja. Toc de castellers.
Moltes Això va ser Punt de trobada del projecte Casals en xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.